Bueno, això és un no parar. Ara venim amb la màquina del temps, amb la Misha, amb l'equip gris, i la Cèlia Ventura amb l'equip guanyador, l'equip vermell. Bon dia. Hola, bon dia. Misha, escolta, jo t'he de dir una cosa, que és que això d'estar juntes a l'estudi a mi em porta un record. Però temps, Cèlia? No, sí, d'aquí res ens separem i... És que em sap greu, Misha, però és que és el que té de formar part de l'equip perdedor, eh? Clar, és normal que et faci pena marxar, Cèlia. Però ho entenc que ho dius per tu, oi? Misha, escolta, fem una cosa, vale? Ja que avui és un dels pocs dies que considerem aquí l'estudi, per què no enterrem la destral de guerra per uns minutets? Saps? Crec que tens raó, Cèlia, sí. Avui col·laborarem en honor a la història que compartim. Mira, parlant d'història, què et sembla si presentem la secció de la màquina del temps? Perfecte, sí, em sembla molt bé. I ja que no volem ser joves, sinó que ara estem més aviat censurades, podríem dur a terme una censura in situ per fer-ho més emocionant. Volem dir? Doncs presentar la nostra secció en 5 minuts sense dir 5 paraules que ens censuraran els nostres companys. A veure. Així que això totalment en directe. Nosaltres hem escollit 2 paraules que no podem dir d'aquestes 5. Hem decidit que seran... Sí? No la puc dir. Bueno, encara no hem començat. No perdrem, equip vermell, no perdrem. Bon fitxatge. No, en sèrio, encara no hem començat. Una és passat. L'altra és futur. I vinga, 3 paraules que no podem dir per descriure la màquina del temps. Voldemort. Màquina. Temps. Cultura. Ok. Doncs... Apunteu-vos-les, que us oblidareu. Ja va dir la que has dit tu. Quant de temps ens queda? 3 minuts, jo crec, Has aproximadament. escoltat Voldemort de fons? Algú ha dit Voldemort? Vale. Home, sí. Té molt a veure amb la màquina. Podríem haver censurat Terry Pratchett, també. Perquè... Segur que surt. Sí, segur que surt, No. Terry Pratchett. És el meu escriptor preferit, ja ho sabeu. En fi, doncs, Sí Cèlia, que ho sabíem, sí. Preparadíssima. El tatu. Vinga, anem-hi. Doncs, comencem. A veure, la nostra secció consisteix en un artefacte en el qual ens hi posem figurativament, lògicament. Hem de viatjar. Hem de viatjar, però no a través de l'espai com el coneixem, Exacte. sinó a través com de les hores, no? Agafem un rellotge i tirem les agulles Moltes. Tu cap endavant i jo cap endarrere. Exacte, llavors, clar, jo com que sóc del món més de la ciència, gràcies per no censurar-me la paraula ciència, companys, us agraeixo molt. Doncs jo em centraré més en veure com podria arribar a ser aquestes agulles que van avançant doncs en el món més de la ciència, el món tema més robots, tema més genètica, tema més canvi climàtic, la mort, la vida. Exacte. I Ens posem intensos, Sí, sempre amb tu, l'aire. I jo tiraré enrere per intentar explicar, perquè hi ha una cita que a mi m'agrada molt, i és que... És el Terry Pratchett? No és el... Sí que l'és, perdona. Meg, Cèlia, has dit la paraula censurada. No forma part de les 5, era un extra que només podia aplicar-se a tu, em sap greu. D'acord, doncs com deia aquest escriptor, per entendre allò que ha de venir, d'acord, per no dir la paraula censurada, és molt important que coneixem allò que ha passat, perquè si no, no sabem per on anem i probablement anem per mal Jo crec que camí. ha passat. Bueno, Realitza, estàs bé. Quita la música, Pau, quita la música. Estem fent ràdio, no? És una... Excitat moltíssim. Sembla una manada aquí de news, això. Los 14 m'ha emocionat. Sou molt bons censuradors, aquí. Brutal. Home, ja... Bueno, És jo que he donaria... sentit la paraula, però he pensat, espera, a veure si algú reacciona. Ens hem mirat, hem estat allà fixament. Hi ha hagut una mirada intensa. Nois, ho he fet expressament a veure si estàveu atents. A todo. Ja, sí. Mira, Misha, la destral de guerra ha sigut enterrada i ara ha sigut desenterrada i amb aquesta destral em sap greu, però nomino perdedora. Una cosa, però ara, per haver dit una paraula censurada, què passa? No sé, no havíem S'ha de arribat. rapar el cap. Invita al dinar. s'ha de rapar el cap, però... A les braves, jo ho veig bé. Hòstia, La teva vista es prepari. La Misha paga brava. Avui dinem gratis. M'agrada aquesta secció, Jo... O fem Simpa patrocinat. És multinacional, Ell, si no arriba als 50 euros, no fa Simpa. Bueno, per qui no li hagi quedat clar, parlarem del futur i del passat, dates curioses, fets interessants i també recomanacions culturals i parlarem de fets científics. Mec. Sí, molts amics, però... M'encanta que són aplausos supercometidos, però... Cometidos. I molt apartats del micro. Són aplaudiments censurats.